Els advocats, clar, si em dius Càritas, em dius CITE, em dius FICAT, aquestes entitats sí, perquè a sobre no cobren. El tràmit administratiu no requereix ni d'advocat ni de procurador, però sí que és veritat que com que, sobretot l'entrada dels tràmits, que a dia d'avui ja no és possible el presencial a Barcelona, ja no hi ha cites prèvies, hi ha el paperet de hoy no se fía, mañana sí, però nunca hay mañana, no hi ha presencials, es pot entrar tot pel REDSARA, pel Registre Electrònic General, però també et fa falta un ID i després la millor via, clar, és el Mercuri. Però pel Mercuri has de tenir un certificat electrònic d'aquest col·lectiu d'advocats, gestors o treballadors graduats socials, que són els que tenen el conveni amb l'administració de l'Estat i poden entrar les coses pel Mercuri. Això vol dir que es grava directe i, per tant, ni tan sols es requereix la presència de la persona per anar a fer la validació de l'estranger, sinó que l'advocat actua en representació d'ell. Si això val 400, 500 o 600 euros i la persona ho pot pagar, jo ho entenc perquè jo ho pagaria. Altra cosa és que els advocats són molt pràctics, massa pràctics, i ells van només al resultat final. Per tant, si ja tienes un curso ja lo tienes, però clar, jo li donaria al revés. O sigui, la nostra instrucció és claríssima i la nostra manera d'obrar també. Només, o sigui, el curs és la salvació per qui no ha aprovat l'examen. I a qui vulgueu, li podeu dir que miri al final de l'informe, que l'informe pot acabar de dues maneres, favorable o desfavorable. I el favorable pot acabar dient la persona està integrada, o pot acabar dient la persona no domina la llengua com nosaltres exigim, però l'aprovem per al plan B. Per tant, les persones de les 45 hores que no es compliquen la vida van pel plan B. A mi, Jordi, m'agradaria més passar l'entrevista, que em sortissin uns 4-6 com 4 sols i a pastar. Per tant, crec que vosaltres feu alguna cosa bastant més útil. No només això, sinó que a vegades ens hem trobat amb persones que han salvat la llengua, tant la catalana com la castellana, en 45 hores. Com que la persona, a no ser que vagis pel Mercuri, per l'advocat, té un moment presencial amb l'oficina d'estrangers, ens han arribat a dir com heu pogut fer favorable aquest informe a qui no parla ni un borrall de català i t'entén amb un gram de castellà. És a dir, no em feu xerrar més del compte, però aquest plan B l'hem agafat perquè no hi ha polític de la Generalitat que vulgui assumir tan desfavorable i no vol que se li tirin al damunt les entitats. Jo crec que 45 hores de català és de vergonya. El que és bonic és que una persona pugui desenvolupar-se mínimament en l'oral, que crec que és el que feu vosaltres. Per tant, moltes vegades ens hem plantejat això, fins i tot s'ha plantejat demanar el servei de primera acollida, però quan no és un nap és una col. I com que ara hem tingut la Covid i va haver-hi tant temps en els que ni tan sols hi havia cursos i formació, ningú s'atreveix a dir desfavorable, desfavorable. El nostre percentatge de favorables és el 90% i pico. Per tant, molta gent se salva amb misèries, però és que a vegades hasta l'oficina d'estrangers de Barcelona ens ha tret els colors i m'ha dit, flipo que este tío me venga con un favorable, com pot ser? I jo dic, mira, no m'ho facis dir, perquè no, jo en 45 hores és que passaríem un 0,2 a Xina i a Rússia, perquè clar, al final la cadira t'aguanta i ja està. O sigui que al revés, jo crec que el vostre és qualitat, l'altre és quantitat, però el resultat de l'informe és diferent. El vostre és la manera correcta de superar un informe, l'altre és el plan B, i el dia que vingui un polític que tingui ganes, en comptes de 45, de pujar-lo a 90, aquella persona no passarà l'informe. En canvi, amb la vostra guia el passarà sempre, perquè amb l'entrevista personal ningú et demana un paper, ningú. Els advocats, si són gratis, si són d'aquestes entitats i així us en podeu fiar, si l'advocat cobra 300 euros, però solo para pedirme una cita o para meterme el trámite, a dia d'avui, com estan les coses, també ho entenc i val la pena. El que no val la pena són els 300 euros del locutori per entrar a la policia i aquestes coses rares. Això, si ho voleu i ens ho dieu, aviam si us podem ajudar d'una altra manera. Però a dia d'avui estrangeria s'ha fet molt necessària d'advocats perquè tot és electrònic, tot és digital, tot va per representació i la gent va molt perduda. Els penals, també la gent que s'hagi de regularitzar també li heu de dir, escolta, vete preparando tus penales, perquè jo us he dit 3 coses bàsiques. Són els 3 anys de padró, que han d'estar nets i polits i li heu de dir a la gent que vagi passant per l'Ajuntament, és el contracte d'un any, que ha de ser un contracte de 100, de 40 hores, d'una empresa que no sigui dolenta, que no li degui diners a ningú, i després el nostre informe 02, que vosaltres us en assegureu que sigui un èxit rotund si es compleixen els altres 2 requisits, que són els dels 3 anys i el del contracte, i a més hi ha els penals. Els penals d'Espanya es miren d'ofici, no donen cap problema. Els penals de fora sí.
Com enganxeu un pobre nigerià que passen 2 vegades a l'any amb un carromato i ara no saps si passen per Zamora o passen per Valladolid, doncs és un problema. Per tant, quan tingueu dubtes d'entrada i veieu gent perduda d'aquest origen, és un problema. Tota la documentació de fora s'ha d'apostilar o s'ha de legalitzar en funció de que siguin de l'Haia o que siguin d'un estat que no és l'Haia. És a dir, tot el de fora ha de venir traduït i segellat i tot ha d'estar a punt. Amb el Mercurio, clar, trobes un advocat estupendo que ell ja et posa els documents ordenats i que et xuten tots cap a l'oficina d'estranger, però s'han de tenir. Tot el que li pugueu estalviar a la persona d'advocat, per exemple, tot el que sigui assessorar-la cap a com ha de fer el 02, demanar-nos a nosaltres si algun 02 s'encanta molt, Saó, que si tenim encantat alguna persona vostra, perquè a vegades ens passem de temps, en teoria són 30 dies l'Ajuntament i 30 dies la Generalitat, però a vegades ens passem de temps, però nosaltres tenim casos d'urgència i ho podem manegar. Si ens passeu casos urgents, els podem resoldre. Podeu acompanyar una mica la persona perquè l'advocat també es redueixi al mínim imprescindible, que és el que pot fer el tio per tenir una targeta certificada i el conveni amb l'administració de l'Estat, i de la resta de coses que s'empoderi amb entitats com vosaltres o amb Càritas, que jo crec que també van saturats, però aquestes entitats piten. Càritas, Creu Roja, aquestes entitats piten i estan sempre en contacte amb nosaltres.